hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Amb això vam fer l'aprovació inicial el dia següent de la seva presentació, és a dir, vam fer la presentació el 7, el dia 8 vam fer la teixa al ple on fem l'aprovació inicial. Hem rebut els informes pertinents per part de l'ACA, per part del Departament de Carreteres de Mobilitat, etc. I a partir d'aquí ja procedim a la seva aprovació provisional en este ple, de manera que a la següent Comissió Territorial d'Urbanisme, que es portarà a terme el proper dia 17, ja es portarà a l'aprovació definitiva per part del Govern de la Generalitat, fet que permet que en pocs dies, poques setmanes, ja puguin entrar al projecte executiu que permetrà ja iniciar les obres de construcció de la indústria que tenen com a objectiu, abans de finalitzar el 2022, entrar en funcionament.